El carrer de la Riera és punt d'interès artesanal, també és un premi que es va donar des de la Generalitat, per tant, tot el que és un reconeixement i visibilitat i parlar del carrer de la Riera, de l'esforç que hi ha darrere del seu treball, doncs és una alegria. Reconforta i en el nostre cas, diguéssim, no estem a un taller perquè nosaltres no som pròpiament artesanes, però sí que estem treballant amb ells perquè són els que han reactivat doncs, els espais comercials buits que hi havia al carrer de la Riera. No? Llavors, aquests artesans també donar-los la possibilitat d'anar a peu de carrer, de situar-se de manera molt més visible, també ajuda. Si a més li sumem doncs, un premi, encara és més visibilitat. Per tant, això és d'agrair. És una sensació molt bona, estem molt contentes i ens fa, bueno, és un reconeixement i ens fa sentir molt orgulloses i d'haver rebut aquest premi, no? I realment també poder conèixer tots els altres premiats ha sigut doncs fantàstic perquè tots ells tenen un gran nivell.